Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes al ple de la Corporació del mes de maig. En primer lloc, vull excusar el senyor el regidor d'Esports perquè per motius professionals no pot assistir avui al ple. Comencem amb l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 4/2022. Algun comentari? Molt bé, doncs ho donem per aprovada. El següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Si hi ha alguna qüestió al respecte, té la paraula, regidor, endavant. Sí, jo volia preguntar sobre el decreto 966 de 4 de mayo, en el que parece que arroja ya un poco de luz sobre ese pequeño embrollo que se ha, bueno, pequeño por decirlo de alguna manera, que se ha formado alrededor de las obras del vapor y ese medio millón de sobrecoste. En este decreto se hace un repaso un poco de todo lo que ha ido pasando durante estos meses y podemos ver ese informe, esa auditoría externa que ha sido realizada hace un tiempo, que extrae algunas conclusiones interesantes. Voy a ir directamente a las conclusiones, supongo que sabrán de qué estamos hablando, pero sí que dice esta auditoría algunas cosas como que hay indicios de una cierta falta de rigor en la tarea de fiscalización y control llevada por el ayuntamiento. También habla de un retraso difícilmente justificable por lo que hace la gestión económica de la obra. Y, en definitiva, que la gestión económica ha sido no satisfactoria. Entonces, en este decreto, lo que ustedes decretan, ¿no? En este caso el concejal, lo que decreta es iniciar, si se considera oportuno, los correspondientes expedientes sancionadores hacia tres personas, hacia el director de la obra, el director ejecutivo de la obra y la representante municipal del ayuntamiento, por no haber hecho las cosas bien. Entonces, nos gustaría saber si ustedes, como Gobierno, ya dan por zanjado el tema una vez resuelto este decreto o si van a asumir alguna responsabilidad política por esta falta de rigor en la gestión económica del ayuntamiento. Gracias, regidor. Té la paraula el tinent d'alcalde. Endavant, senyor Macías. Gracias, senyora alcaldesa. Veïns i veïnes, regidors, regidores. Efectivament, vostè sap que aquesta auditoria la vam encarregar aquest propi govern. A iniciativa directa d'aquest propi govern, que vam detectar que hi havia una falta de rigor en l'execució de les obres i el seguiment de les obres, i vam prendre mesures. Vam prendre mesures de la següent manera. Primer, vam fixar una altra persona com a representant de l'Ajuntament davant de l'execució de les obres. Vam fer servir el decret d'aquest regidor, que també és el delegat de contratació i de l'execució del pla d'inversions, perquè l'obra tingués un rigorós seguiment de manera permanent. En el moment que vam detectar que hi havia una situació que no era la correcta, vam fer servir el decret i vam fer un seguiment rigorós en tot moment de l'execució fins a la finalització de l'obra. Vam posar pel davant la finalització de les obres, pel davant, i estem parlant de la rehabilitació de la nau alta al vapor. Coneixen l'expedient perfectament les regidores i els regidors d'aquesta corporació. Vam posar pel davant la finalització de les obres, això pel davant, i una vegada acabades les obres, vam, i els hi vam comunicar en el seu dia, instruir que es realitzés un estudi, una auditoria sobre l'execució de les mateixes. I amb el que ens ha dit l'auditoria, hem decidit, efectivament, obrir expedients informatius relatius al tècnic director de l'obra i redactor del projecte, al director executiu i a la que era fins al moment de prendre les mesures que els estem explicant a iniciativa directament d'aquest govern i sense que ningú ens hagués de dir res. Nosaltres vam veure que no estava anant la cosa com havia d'anar i l'estic parlant inicialment de la primera reunió que vam tenir va ser al gener del 2021, si no recordo pas malament.
I aquí és com van prendre les primeres mesures, en establir els timings, la rigorositat, el control efectiu, el control rigorós. Estem davant d'una obra de rehabilitació d'un edifici emblemàtic pel municipi de Santa Perpètua, de rehabilitació. És a dir, la corporació municipal, la d'aquest moment i la de qualsevol altre moment, no va decidir enderrocar, va decidir rehabilitar un edifici que fins i tot tenia dificultats de fonaments. No només això, la corporació municipal, i quan dic la corporació municipal penso que en el conjunt dels regidors i regidores de l'Ajuntament accepten un projecte en el que diuen hi ha tot un seguit de columnes que fan que malmeten la futura sala cultural diàfana de la planta baixa i s'ha de fer una articulació que permeti això. Però tot això no és contrari a que es faci una bona execució de les obres municipals. Per això, en la implementació, en la creació, en la formalització de l'anexa d'inversions vigent en aquest moment, en aquesta tasca, ja els vam explicar que les inversions s'executen amb un equip gestor de les inversions. Per això, per la rigorositat, pel control, perquè les coses no se surtin de preu, perquè si han de tenir un increment o un decrement dels preus, que se sàpiga per què. I tot això a iniciativa també d'aquest propi equip de govern. I també perquè perquè les inversions s'executin, es finalitzin i la ciutadania, la societat de Santa Perpètua, gaudeixi de l'increment que això significa per la qualitat dels serveis. Sí, sí, i ja hem assumit la part de responsabilitat política que ens pertocava, ja l'hem assumida. L'hem assumida i la continuem assumint perquè, efectivament, nosaltres el que volem és garantir a la ciutadania amb transparència com s'han de fer les coses. I aquesta transparència està a l'abast de tots vostès, que és com ha de ser. Tenen l'expedient a la seva disposició, qualsevol expedient a la seva disposició, només ho han de demanar i nosaltres els hi facilitem tan gran com sigui l'expedient. Aquesta manera de fer és una manera que ens ha de permetre en el present i en el futur que l'execució de les inversions i l'execució de la despesa d'aquest Ajuntament continuï sent es faci amb la rigorositat que s'ha de fer. Però quan detectem internament que hi ha aquesta dificultat o aquesta deficiència, el que fem és actuem. Actuem. I el que hem fet és actuar i ara hem pres les mesures, hem acordat realitzar una auditoria, un informe extern, i una vegada que tenim l'informe extern, prenem les mesures que ens diuen que ens recomanen prendre i les prenem. I arribarem fins al final. Efectivament, és el que s'ha de fer. I és el que jo considero que en el cas que em toqués estar a l'oposició, els exigiria a vostès que fessin prendre les mesures correctores que s'han de fer. Moltes gràcies. Endavant, señor Kevin Romero. Yo entiendo de todas las explicaciones y estamos de acuerdo en que las obras han quedado fantásticas, es un espacio precioso, pero para ser justos, también es cierto, quiero decirlo, ¿no?, que este informe también dice que la licitación y la adjudicación fue satisfactoria, que la ejecución técnica de la obra fue satisfactoria, pero, le repito, la gestión económica no, Hay un dato en este informe que me parece reseñable, ¿no?, que dice que entre noviembre del 19 y octubre del 2020, o sea, un año, se hicieron 53 visitas a la obra y solo en 10 ocasiones de esas 53 visitas asistió alguien del ayuntamiento. ¿Usted no se dio cuenta que de las 53 visitas, que era prácticamente una a la semana, se fue a menos de una al mes? Por ejemplo, es un ejemplo,
y de ahí viene la pregunta de las responsabilidades políticas que van a tomar, o entiendo que no, porque según su respuesta ya estaría el tema zanjado. No, según mi respuesta no está el tema zanjado. Creo que igual no me ha escuchado usted. Venga, va, voy a un poquito más flojito. Va. Seguramente no me he explicado bien. Efectivamente, encargamos una auditoría, da unas conclusiones. Las conclusiones nos dicen que puede haber supuestamente una falta de diligencia en los trabajos que teníamos encargados a determinadas personas. El director facultativo, que es el responsable del contrato, el director ejecutivo y la funcionaria, que era en ese momento representante por parte del ayuntamiento. Y lo que tenemos que hacer es, a continuación, abrir los expedientes informativos correspondientes para establecer si existen estas deficiencias en la falta de diligencia o no existen. Porque por encima de todo, señor Kevin Romero, la presunción de inocencia por encima de todo. Cuando tengamos los expedientes informativos y sean firmes, veremos efectivamente a lo que asistimos. Claro, cuando uno coge el rábano por las hojas de una auditoría, de un informe tan complejo como este, y extrae cuatro cositas y las hace grandilocuentes, parece que es que todo está mal. Parece que todo está mal, que es el objeto que usted ha entendido, ha querido plantear encima de esta mesa. Efectivamente, no todo está mal. Hay una parte que consideramos nosotros como equipo de gobierno que pudiera no haberse realizado de la manera que consideramos que tiene que realizarse, y directamente este concejal solicita que se haga una auditoría. Pero oiga, es que eso es lo que hay que hacer. Eso es responsabilidad política. Eso sí que es responsabilidad política, porque es una auditoría que es un acto que al final es un acto público. Un decreto es una resolución que tiene conocimiento público. Eso es responsabilidad política. No hacer nada sí que no es responsabilidad política. Con lo cual, efectivamente, creo que hemos de situar las cosas en su justa medida, ponderarlas, sin ir ni más allá ni más acá. Cuando tengamos el resultado de los informes, de los expedientes informativos, veremos. Le podría decir más cosas de la ejecución de esta obra, cosas que este concejal se entera, porque el concejal entiende, usted entenderá, que un concejal no está al caso de todos los temas. Solo faltaría que tuviera que estar al caso filparranda de todos los temas. Es imposible. Hay un equipo con el que uno colabora y es quien tiene que darte esa información. Una información que a ese equipo se ha requerido en diferentes ocasiones desde el momento en que tenemos conocimiento de que no se está produciendo. Mire, una cosa tan sencilla como las visitas en obra y la firma de las actas de esas visitas. Ostras, cuando nosotros nos damos cuenta de eso, de que eso no está, y quien nos tiene que informar no nos está informando, oiga, no es cuestión de que le exprese el sentimiento que uno tiene en ese momento. No es cuestión de que le exprese. Pero ante ese sentimiento, uno puede no hacer nada o decir, hay que tomar estas decisiones. Que también le digo la verdad, que algunas de ellas son dolorosas. Porque tú contratas personal creyendo que lo van a hacer correctamente. Y colaboras con personas que consideras que lo están haciendo correctamente. En ningún momento piensas que no se está haciendo correctamente. Y cuando recibes ese baño, este equipo de gobierno toma decisiones. Y además encarga a un tercero que le diga, oiga, ¿esto cómo se ha realizado? Y sobre las conclusiones,
los expedientes informativos. I després veremos. Aquest govern, senyor regidor, tingui clar que no ens tremolarà el pols per aclarir qualsevol procediment que sigui millorable. Els temps, regidor, els marca el govern, assessorats lògicament pels professionals, tant a nivell tècnic com a nivell jurídic. Les coses s'han fet en el moment que tocava, no anem tard, hem actuat en el moment que calia. Per tant, efectivitat i màxima transparència. La responsabilitat política, com ha comentat el tinent d'alcalde, és exigir que les coses es facin bé. I això és el que està fent el regidor responsable d'aquest tema i el propi equip de govern. I per això s'han pres les mesures adients. I no tingui cap dubte que arribarem fins al final i es prendran aquelles mesures que calgui prendre. Com ha dit el regidor, ens haguéssim pogut quedar amb la situació que estàvem i, en canvi, el propi govern ha demanat una auditoria externa i, a partir d'aquí, s'han d'aclarir, com també ha comentat el tinent d'alcalde, presumpció d'innocència i d'entrada, que s'han fet bé les coses fins que no es demostri el contrari. Però és el mateix equip de govern que externament demana una auditoria perquè si alguna cosa no s'ha fet com calia, poder prendre les mesures oportunes. Per tant, li he dit, fins al final, i aquest govern actuarà en conseqüència fruit de tot aquest procés d'investigació que en aquests moments estem fent. Molt bé, doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 20/2022. Endavant, regidor. Bona tarda. És una modificació del pressupost vigent per import de 4.322.222,48 €. Prop de 3 milions van destinats a millorar l'annexa d'inversions, el pla d'inversions vigent. Ja els hi explico que algunes de les actuacions inicialment previstes per allò que coneixem i que hem vist tothom de l'increment dels preus no es van poder incloure en el seu moment. Com en anteriors ocasions, si també sento que no hagi pogut ser abans, els regidors i regidores que pertanyen a la comissió informativa han rebut una explicació més o menys detallada del que implica aquesta modificació pressupostària, que ja els dic que bàsicament pel que fa dels 4.322, 2,8 milions fan referència a la millora de l'annexa d'inversions i la resta estan repartits en les diferents àrees de l'Ajuntament. L'àrea que en aquest cas necessita de més reforç per donar conclusió al pressupost de l'any 2000, de l'any vigent, és l'àrea de ciutadania i atenció a les persones, que també efectivament millora algunes de les dotacions bàsicament que no arribaríem amb saldo suficient, amb crèdit suficient, disculpin, fins al final de l'exercici, i el que estem és finançant, fent servir pel finançament el romanent de tresoreria positiu, bàsicament el romanent de tresoreria positiu, que és l'estalvi de l'Ajuntament i que el fem servir per aquesta modificació pressupostària. Amb això, en quant al pla d'inversions, bàsicament estaríem intentant executar el conjunt de les inversions previstes inicialment, algunes que ja els hi torno a dir que per l'increment dels preus, que volia explicar abans, per l'increment dels preus, que en el normal de les obres estan situats els increments de preus de fa 6 mesos al moment vigent al voltant del 25-30%, doncs això ens ha obligat a que d'alguns projectes que havien contractat, projectes d'obres i que tenim aprovats, alguns lots d'aquests projectes no s'han pogut licitar i el que farem és incloure'ls per aquesta segona licitació en aquest moment. I per això aquesta modificació de 4.322.222.
Paraules? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya, les abstencions dels grups municipals de Republicà i Ciutadans. Passem al següent punt, que és donar compte dels informes de la intervenció. Endavant, regidor. Vale, són els informes que trimestralment tenim a l'abast de la corporació. Fa referència als controls d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, que encara que les regles fiscals no estan suspeses, però es continuen formalitzant els informes, el període mig de pagament i els informes de fiscalització ordinaris que estan als expedients. Només dir-los que en quant a l'estabilitat i al període mig de pagament, l'Ajuntament continua complint amb el mateix i que els informes de fiscalització estan aquí a l'abast de la corporació. Paraules? Doncs passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és donar compte dels decrets d'alcaldia relatiu a l'article 218.1 del text reforç de la Llei d'Hisendes Locals aprovat pel Reial Decret Legislatiu del 5 de març. Endavant, regidor. Sí, també és habitual que donem compte d'aquests decrets, que estan vinculats amb informes que tenen objeccions o reparaments per part de la funció interventora, i en aquest cas fa referència a tres informes de la intervenció municipal. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori i Desenvolupament Local, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la proposta tècnica per tal de consensuar la precisió dels límits de termes entre els municipis de Santa Perpètua de Mogoda i la Llagosta. Té la paraula el regidor. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. En data 3 de juny del 2019, la Direcció General d'Administracions Locals de la Generalitat de Catalunya remet resolució de 7 de maig del 2019 a l'inici d'expedient de delimitació de termes entre els municipis de Santa Perpètua de Mogoda i de la Llagosta. L'objectiu de la delimitació és donar el compliment de l'article 28.1 del text reforç de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya aprovat pel Decret Legislatiu del 2/2003, del 28 d'abril, segons el qual el Govern de la Generalitat ha d'impulsar l'elaboració del mapa municipal de Catalunya. Aquest mapa es fa a partir de les actes del terme de l'any 1918, que avui l'Institut Cartogràfic ha traslladat a la cartografia més actual i es detecten necessitats de precisió. És per aquest motiu que es consulta a tots els municipis i a tots els ajuntaments per tal de fer aquestes precisions. Realitzades diferents reunions tècniques conjuntes i analitzades a les propostes presentades, es poden fer millores en punts on el desenvolupament urbanístic ha produït canvis de la realitat física. I cal tenir en compte que ja hem tancat les fites de la línia del terme de Montcada i Reixac i de Mollet, els dos extrems del terme amb la Llagosta. La proposta que es fa al ple d'avui s'ha contrastat amb la normativa d'aplicació i amb els antecedents històrics i és el punt de partida per reprendre les reunions amb l'Ajuntament de la Llagosta i acordar la delimitació del terme municipal. Gràcies. Alguna qüestió al respecte? No? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda el punt aprovat per unanimitat. Passem a la darrera comissió, que és la Comissió Informativa de Ciutadania i Servei a les Persones, i hi ha també un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les festes locals per l'any 2023. Té la paraula el regidor. Endavant. Sí, bona tarda. Doncs com cada any passem a votació pel ple municipal, els dies que es proposen festius per l'any 2023, tenint en compte els diferents criteris tradicionals de mantenir les dues festes majors, la d'hivern i la d'estiu, i per tant, en aquesta ocasió, de cara a l'any 2023, proposem que el dimarts, dia 7 de març, que és la festa major d'hivern, el dia de Santa Perpètua sigui festiu, i també ho sigui el dilluns 4 de setembre, que és la festa major d'estiu. Alguna qüestió al respecte? Doncs queda aprovat per unanimitat.
Sí. Perdó. Vots en contra. És que jo ja ho donava per suposat. És difícil posar-s'hi en contra. Perdoneu. Vots en contra. Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a les proposicions dels grups municipals. La primera proposició la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà, Partit dels Socialistes i Ciutadans, per modificar els criteris de reglamentació de la FIFA, la Federació Espanyola de Futbol i la Federació Catalana de Futbol per afavorir la pràctica esportiva dels menors estrangers no acompanyats, ajustant-se al respecte al dret dels infants. El secretari farà la lectura dels acords. Endavant. Primer, traslladar a la Generalitat de Catalunya i concretament a la Secretaria General de l'Esport els següents aspectes. A, la modificació de l'article 107.3 del decret 58/2010 de 4 de maig de les entitats esportives de Catalunya, que actualment estableix que tenen la consideració d'esportistes catalans. A efectes de la competició oficial de la Federació Catalana, els que hagin adquirit el veïnatge administratiu en aquest territori i l'acreditin en els dos últims anys. En aquest sentit, caldria eliminar el criteri dels dos anys, que es pot entendre com un element discriminatori i que no afavoreix la integració dels nouvinguts des del moment de la seva acollida. Bé, que insti la Federació Catalana de Futbol, així com la Federació Espanyola de Futbol i la Federació Internacional de Futbol Associació, que els requeriments per a la inscripció de les competicions esportives s'ajustin a l'ordenament jurídic existent pel que fa a la pràctica esportiva dels infants estrangers, d'acord amb el seu interès superior i el dret nacional i internacional. També que es limiti l'àmbit d'aplicació dels requeriments federatius establerts per reglament FIFA i l'aplicació per part de la Federació Espanyola de Futbol i la Federació Catalana de Futbol exclusivament als clubs esportius vinculats al futbol professional i a les pràctiques de transferència de jugadors que no garanteixin els drets dels infants i joves. C, que insti la Federació Catalana de Futbol, així com la Federació Espanyola de Futbol, a reconèixer com a documentació identificativa dels menors, en cas de no comptar amb passaport, el número d'identificació personal i, si cal, acompanyat de certificació emesa, en el cas de Catalunya, per la Direcció d'Atenció a la Infància i de l'Adolescència de la Generalitat de Catalunya. D, que insti la Federació Catalana de Futbol, així com a la Federació Espanyola de Futbol, perquè estenguin el concepte de funcions i rol parental a les persones físiques i jurídiques que exerceixen la tutela dels infants i els joves a efectes de la documentació que cal presentar. E, que en cas de resposta nul·la o negativa per part dels diferents òrgans federatius, la Secretaria General de l'Esport estudiï la possibilitat de generar els recursos conjuntament amb la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència i en col·laboració amb els Consells Comarcals i els Municipis de Catalunya per fer accessible la pràctica esportiva i concretament les competicions de futbol als nens i joves que actualment no poden exercir els seus drets. Segon, traslladar a la Generalitat de Catalunya i concretament a la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència el següent aspecte. A, que s'estableixi un tracte especial als infants i joves estrangers tutelats a l'hora d'establir i acreditar determinats requisits documentals d'acord amb el fet que la funció de tutela del progenitor ha estat assumida per l'administració. I tercer, que es doni trasllat d'aquesta resolució a la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, als diferents grups parlamentaris del Parlament de Catalunya per impulsar les iniciatives i els acords que considerin i a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Passem a la següent moció, que la presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Grup Republicà sobre l'ús del programa Espia de Vigilància Pegasus i altres programes equivalents. Endavant, secretari. Primer, condemnar l'espionatge polític que suposa una flagrant vulneració de drets humans fonamentals reconeguts tant en l'àmbit intern com internacional, com són el dret a la intimitat o el secret de les comunicacions. Segon, manifestar el suport i la solidaritat a totes les persones que fins a dia d'avui se sap que han patit aquest espionatge polític a través del programa de vigilància Pegasus. Tercer, instar al Congrés dels Diputats la creació d'una comissió d'investigació amb la màxima celeritat i transparència per analitzar la informació sobre l'utilització d'aquesta eina. Determinar la vulneració del principi de confidencialitat de les comunicacions, delimitar les responsabilitats en relació a aquesta pràctica il·legal d'espionatge. Quart, reclamar l'adopció urgent de les mesures per erradicar l'espionatge polític antidemocràtic i garantir així que cap persona pugui ser perseguida ni víctima d'espionatge i intervenció de les comunicacions sense empara legal.
Cinquè, reafirmar el compromís democràtic de defensar els drets i llibertats de la ciutadania i defensar que respectin els tractats i els convenis internacionals per a la protecció dels drets humans i dels drets civils i polítics. I sisè, donar trasllat als presents acords als governs d'Espanya i de Catalunya, al Ministeri de l'Interior, al Ministeri de Defensa, als grups polítics del Parlament Europeu, Congrés dels Diputats i Senat i Parlament de Catalunya, Amnistia Internacional, el Consell de l'Advocacia Catalana, el Col·legi d'Advocats de Barcelona, a la FEM, a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Té la paraula el senyor Juan José Suárez. Endavant, regidor. Gracias, señora alcaldesa. En cuanto a esta moción leída por el señor secretario, la posición de nuestro grupo será votar en contra. Y votaremos en contra porque en cualquier Estado democrático los servicios nacionales de inteligencia, su labor precisamente es velar por los intereses de dicho Estado y es lo único que ha hecho el CNI con autorización judicial. Me permito recordar a los señores en esta sala y a las personas que nos escuchan que en el 2017-18 la Policía Nacional en Barcelona capital intervino gran documentación trasladada por los Mossos, ordenada escuchas por el gobierno de la época, y aquí y allí no había autorización judicial ninguna, pero nadie se acuerda de ese hecho. Y ahora, sin embargo, sí hablan de escuchas ilegales cuando, repito, estaban autorizadas por los señores jueces y es la labor fundamental de cualquier servicio de investigación nacional. Y por último, lamentar muy tristemente que el gobierno del señor Sánchez haya servido en bandeja de plata la cabeza de una funcionaria ejemplar como era la señora directora del CNI, solamente para comprar o para seguir comprando, perdón, los apoyos de sus socios en esta legislatura y acabar ella con estos apoyos. Gracias. Té la paraula el senyor Pere García. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. En primer lloc, tres principis ètics. Primer, qualsevol tipus d'espionatge il·lícit és intolerable. Per tant, condemnem rotundament tota activitat il·legal. Segon, el nostre respecte cap a les accions polítiques i judicials. Si les persones que apareixen a l'informe que es va fer públic tenen prova dels fets, les han de presentar als jutjats per tal que es pugui obrir una investigació. Però aquí cal diferenciar bé entre el que són informacions amb indicis sòlids del que són conjectures. I el propi informe de Citizen Lab reconeix la impossibilitat d'atribuir les operacions d'espionatge a una entitat específica. Així que no es pot acusar el govern d'Espanya, per tant, no podem entrar a debatre deduccions ni suposicions. I tercer, la màxima col·laboració de les institucions democràtiques dins del nostre marc d'estat de dret per arribar al fons d'aquest afer, perquè és un fet que hi ha hagut una bretxa de seguretat en la protecció de les comunicacions. I això ho va comunicar el govern espanyol, primer a la justícia, perquè es tracta d'un fet delictiu, i després a l'opinió pública, per garantir la màxima claretat i transparència amb els fets. En tot això, el passat 24 d'abril, el govern va anunciar la posada en marxa d'un sistema de control intern per part del CNI per esclarir els fets, la coordinació en diferents grups parlamentaris per reactivar la comissió de secrets oficials amb la compareixença de la directora del CNI per presentar les conclusions sobre l'informe als representants de la ciutadania, l'obertura d'ofici d'una investigació per part del defensor del poble, i va manifestar la plena disposició de desclassificar tota la informació sol·licitada en seu judicial per garantir el dret de defensa de les persones afectades sempre i quan no s'afecti a la seguretat nacional. En 30 dies, tres d'aquestes iniciatives ja s'han posat en marxa per ajudar a esclarir els fets. En l'informe del defensor del poble del 18 de maig es plantegen fets objectius indiscutibles. El CNI, d'acord amb la que estableix a la Llei Orgànica 2/2002, va demanar autorització judicial per la intervenció acotada en el temps de les comunicacions de 18 persones al·ludides a l'informe publicat, per tant, 18 i no 65. Tant l'acció del CNI com els autors del magistrat, es van realitzar en ple respecte a la legislació vigent, als protocols i les normatives establertes i d'acord amb l'existència de motius fundats que feien necessària la iniciativa anterior. El defensor del poble diu, de forma textual, que es van fer conforme a la missió del CNI, que és prevenir, detectar i possibilitar la neutralització d'activitat de serveis estrangers
grups o persones que posin en risc, amenacin o atemptin contra l'ordre constitucional, els drets i llibertats dels ciutadans espanyols, la sobirania, la integritat i seguretat de l'Estat, estabilitat de les institucions, els interessos econòmics nacionals i el benestar de la població. Per tant, el govern compleix amb el seu deure de preservar l'ordre en moments difícils com els que vam viure en el passat, d'acord amb els elements que li otorga la Constitució. Res fora de llei i tot conforme a llei. Aquests són els fets sobre els que hem de respondre al govern. Sobre les especulacions, la realitat és que la major part dels mòbils espiats van ser infectats, segons el propi informe de Citizen Lab, per actors desconeguts aliens a l'administració espanyola, igual que van ser infectats els mòbils de diferents membres del govern, entre ells el propi president. No hi ha cap democràcia que justifiqui aquestes accions i mostrem el nostre ferm rebuig a qualsevol pràctica il·legítima o il·legal i el nostre compromís amb totes les accions legals de l'administració. De fet, aquest matí el president Pedro Sánchez ha denunciat que s'està treballant en la creació d'una xarxa nacional d'operacions de ciberseguretat que millori les capacitats de protecció i defensa del ciberespai i les comunicacions en les que s'inclourà a totes les administracions de l'Estat, comunitats autònomes, administracions locals i tots els centres de ciberseguretat. A més, s'han anunciat dues iniciatives legislatives. Una nova llei d'informació classificada, també anomenada de secrets oficials, que substituirà la de 1968 i s'adaptarà completament als principis democràtics actuals. I la reforma de la llei orgànica reguladora del control judicial del CNI seguint les recomanacions del defensor del poble. Es reforçaran les garanties d'aquest control i s'assegurarà el màxim respecte als drets individuals i polítics de les persones, tenint en compte les recomanacions que faci el Parlament Europeu sobre tecnologies d'interceptació de comunicacions d'última generació. A més, es redoblarà i blindarà la seguretat per augmentar les capacitats del CNI per fer front als atacs de serveis d'intel·ligència hostils, especialment en el ciberespai i avançar cap a un model coordinat de protecció de software hostils, com el de Pegasus, fent una anàlisi contínua de les vulnerabilitats. Per tant, creiem que el govern espanyol ha reaccionat amb una resposta contundent i votarem en contra de la moció presentada. Gràcies, regidor. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del grup municipal republicà i els vots en contra del grup municipal socialista i del grup municipal de Ciutadans. Gràcies. Passem a la tercera i darrera moció, que és la moció que presentem als grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Grup Republicà i Partit dels Socialistes, de suport a la proposició de llei sobre l'ús de la llengua i l'aprenentatge de les llengües oficials a l'ensenyament no universitari, acordada pels grups parlamentaris del Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i En Comú Podem. Endavant, secretari. Primer, donar suport a la proposició de llei sobre l'ús i l'aprenentatge de les llengües oficials en l'ensenyament no universitari acordada pels grups parlamentaris del PSC, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i En Comú Podem, registrada el passat 24 de maig de 2022 amb el següent articulat. Article 1. Aquesta llei té per objecte regular l'ús i l'aprenentatge de les llengües oficials en l'ensenyament no universitari d'acord amb criteris pedagògics. Article 2. El 2.1 diu: el català com a llengua pròpia de Catalunya és la llengua normalment emprada com a llengua vehicular i d'aprenentatge del sistema educatiu i la d'ús normal en l'acollida de l'alumnat nouvingut. El castellà és emprat en els termes que fixin els projectes lingüístics de cada centre, d'acord amb els criteris que s'estableixin en els següents punts. El 2.2 diu: l'ensenyament i l'ús curricular i educatiu del català i del castellà han d'estar garantits i tenir una presència adequada en els currículums i en els projectes educatius per tal que tot l'alumnat assoleixi el domini oral i escrit de les dues llengües oficials al final de l'educació obligatòria. El 2.3, la determinació de la presència de les llengües oficials a l'ensenyament ha de tenir en compte la situació sociolingüística general, la dels centres i el seu entorn, els objectius de normalització lingüística i l'evolució del procés d'aprenentatge lingüístic oral i escrit d'acord amb els instruments de control, avaluació i millora de les competències lingüístiques. L'abast d'aquesta presència s'ha de determinar exclusivament amb criteris pedagògics i de manera singularitzada per cada un dels centres educatius i s'ha de fer des d'un abordatge global, integrador i de transversalitat curricular
que inclogui tots els espais educatius i els recursos d'aprenentatge, també els de caràcter digital. 2.4. Els projectes lingüístics del centre s'han d'ajustar al que disposa aquesta llei i a l'ordenació curricular de les diferents etapes educatives i s'han d'elaborar d'acord amb els criteris fixats pel departament competent en matèria d'educació, que verifica que s'adequen a la normativa vigent. Disposició addicional. Als centres educatius de l'Aran, els projectes lingüístics han de garantir l'aprenentatge, l'ús curricular i educatiu habitual de l'aranès, llengua pròpia d'aquest territori, de conformitat amb el que estableix la normativa aplicable. Disposició addicional segona. Impacte pressupostari. Els preceptes que eventualment comportessin la realització de despeses amb càrrecs als pressupostos de la Generalitat o una disminució dels ingressos produiran efectes a partir de l'entrada en vigor de la llei de pressupostos corresponent a l'exercici pressupostari immediatament posterior a l'entrada en vigor de la llei. I segon, traslladar el present acord a la Secretaria de Política Lingüística, als grups polítics del Parlament de Catalunya, a la Plataforma per la Llengua, Òmnium Cultural, Som Escola, Comissions Obreres, UGT i les entitats municipalistes de Catalunya, Federació de Municipis de Catalunya i Associació Catalana de Municipis. Gràcies, secretari. Té la paraula el senyor Kevin Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Yo seré breve, simplemente también para justificar el sentido de nuestro voto. Quería hacer mención a un dato, ¿no? Y que es que desde un alumno catalán, ¿no? Desde P3 hasta bachillerato, cuando acaba bachillerato habría recibido un ridículo 8,9% de clases en castellano, incluso por debajo del inglés, del cual recibimos un 11,1%. Nosotros lo que creemos es que todos los menores de 35 años nos hemos visto privados de un contacto con la lengua castellana en un ámbito culto y en un ámbito académico. Y precisamente eso es lo que ha muerto con esta sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña. Lo que ha muerto ha sido la inmersión lingüística, la mal llamada inmersión lingüística, que no deja de ser una imposición lingüística para relegar al castellano, a lengua extranjera, que es lo que hace este bodrio de ley que presentaron ustedes ayer en el Parlamento de Cataluña de manera rápida, de urgencia extraordinaria, y que finalmente mañana no va a ser aprobada porque la hemos llevado al Consejo de Garantías Estatutarias, porque es contraria a la Constitución española, es contraria al Tribunal Superior de Justicia de Cataluña y es contraria a los derechos de las familias catalanas con hijos en edad de escolarización, de todas las familias catalanas, las catalanoparlantes y las castellanoparlantes. Y por este motivo pues vamos a votar en contra, porque creemos que todos tenemos derecho a estudiar en castellano, en catalán y también en inglés, en igualdad de condiciones, sin relegar ninguna lengua a lengua extranjera en un territorio en el que también es oficial. Mirin, l'ús de la llengua catalana a l'escola ha estat durant 40 anys un consens polític i social molt majoritari. Mai ha estat un problema i a dia d'avui alguns volen crear problema on, sota el meu parer, no hi és, ja sigui per interessos polítics o electorals. Jo penso que hauríem de mirar una mica la història, aprendre'n de l'actitud i responsabilitat o corresponsabilitat que hi ha hagut amb tota la pluralitat de ciutadans i ciutadanes que hem conviscut en aquest país, i evidentment no comparteixo que la normalització lingüística hagi estat un fracàs, ni molt menys al nostre país, ni molt menys. Evidentment, a l'hora de votar, cadascú emet el seu vot en funció dels seus pensaments. Passem la moció a votació. Vots en contra? La proposició és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Partit dels Socialistes de Catalunya i Grup Municipal Republicà, i el vot en contra del grup municipal de Ciutadans. Molt bé, doncs passem al darrer punt de l'ordre del dia, que són precs i preguntes. Paraules? No? Doncs, regidors, regidores, persones que heu anat seguint el ple, moltes gràcies i bona nit. S'aixeca el ple.